900 racions de menjar cuinades amb aliments que s'haurien llançat a les escombraries. És el repte que s'ha proposat avui al Fat Fest. L'objectiu, demostrar que es pot consumir de forma més sostenible també en l'alimentació. A diferència d'altres països, aquí encara no hi ha una legislació que penalitzi aquesta pràctica, però sí que hi ha iniciatives que ho denuncien. Una és la que ha fet avui la Festa del Disseny, un gran àpat per visibilitzar les tones de menjar que es llencen a la brossa. Es calcula que cada any són més de 30 quilos per persona. Vaixella reciclada, coberts biodegradables i matèria prima que hauria acabat a la brossa, tot i estar en bones condicions. Els organitzadors de l'assaig general han canviat el destí de 3 tones de menjar. Gairebé la meitat s'ha emprat per preparar 900 àpats i la resta s'ha repartit entre els assistents. Ahir vam estar espigolant pels comerços, vam estar recollint aliments que es podien menjar però que no es podien vendre. Magnificar la capacitat d'aprofitar-ho tot, jo crec que és una bona iniciativa. Una tercera part de la producció alimentària acaba a les escombraries. És per això que cal modificar també els nostres hàbits quotidians. Només a Catalunya, un 20% dels aliments en bon estat que acaben a la brossa procedeixen dels residus domèstics. A tots els passos de la cadena es va perdent menjar. No? Hi ha la part productiva i aquesta part, a la part de la distribució, als supermercats i després a les cases o als restaurants i de més. Aquí el pas important és que cadascú a la seva escala hi posi consciència i anem buscant mecanismes per aprofitar aquest menjar. La sobretaula ha estat el moment de reflexió i comparativa de l'assaig general amb un àpat similar on no s'haurien reaprofitat els ingredients. Avui s'han estalviat 4 tones de CO2 i s'ha reduït en més d'una hectàrea l'impacte mediambiental, és a dir, la quantitat de terrenys i recursos naturals que s'haurien necessitat per produir els aliments emprats. De masia medieval a escola.